Catalònia Sacra organitza una visita al campanar de la Basílica de Santa Maria d'Igualada, el conjunt més significatiu del patrimoni cultural de la comarca. L'estructura té una alçada de 36 metres, una planta quadrangular i finestres d'estil gòtic dividides amb columnetes. L'historiador d'art igualadí Daniel Vilarrubia serà el conductor d'aquesta visita per conèixer aquest campanar gòtic tardà. L'activitat proposada pel Bisbat de Vic Bi, es farà diumenge a les 11 del matí. Catalònia Sacra és una iniciativa dels 10 Bisbats Catalans, que té com a objectiu donar a conèixer el patrimoni arquitectònic i artístic vinculat a l'Església Catòlica de Catalunya per tal d'incrementar-ne les visites. La inscripció per aquest diumenge està oberta, està de fer en línia i té un preu de 8 euros.